Els nou encausats han arribat als jutjats de Granollers abans de les 10 del matí, hora en què estava previst l'inici del judici, que s'han darrerit gairebé una hora. Tots ells han estat recolzats per familiars i amics. Després que el judici es posposés en dues ocasions, els nou cardedeuencs tenien ganes que se celebrés. I tenim una miqueta de ganes també de que passi tot. No? És una cosa que va ser el seu moment, però també tenim ganes de que, de que ja passi. I una miqueta, doncs, nosaltres venim a explicar la nostra història, com van anar els fets i sense cap mena de cara ben alta. Adrià Soler, l'advocat dels encausats, ha defensat la innocència dels seus clients. Són tots innocents, però per una raó ben simple. Eh, per poder acusar, en aquest cas, eh, hi ha d'haver dol, i en aquest cas no n'hi ha. No n'hi ha perquè ells eh, van fer una cosa que estava permesa per l'Ajuntament, per tant no estaven fent res que estigués mal fet. Jaime Gelada ha dit que té plena confiança en la justícia i ha volgut desvincular la denúncia del contingut independentista del mural. Els nou encausats s'enfronten a 3 dies de vigilància i a una multa de 8.500 euros. La sentència trigarà a sortir entre 15 dies i un mes.